què seria la Carnestoltes sense un bon maquillatge? Amb nosaltres aprendreu a maquillar-vos com un gos de debò. Comencem? Necessitarem set de maquillatge Giotto Makeup i set de llapis cosmètics Giotto Makeup. El primer que hem de fer és dibuixar unes línies amb el llapis de maquillatge blanc que marquin la zona del nas i la boca. Aquest maquillatge es pot aplicar directament sense una capa prèvia de crema. És ideal per a les pells més sensibles, no conté gluten i està provat dermatològicament. Amb l'ajuda de l'esponja, pinteu aquesta zona de color blanc. Veieu com es pinta de seguida? Ara pintem la resta de la cara amb el color groc. Recordeu de canviar la punta a l'esponja cada cop que utilitzeu un color diferent. Així no embrutareu un color amb l'altre. Ja que li volem donar un color groc canyella a la cara, hem d'afegir uns tocs de color vermell i acabar barrejant el vermell amb el groc amb l'ajuda de l'esponja. Fixeu-vos-hi. Oi que és divertit? Ara, amb el llapis de color blanc, feu unes taquetes al voltant de la forma blanca que hem pintat al centre de la cara. Tot seguit, amb el llapis negre dibuixem el nas i els morros del gos, acabant amb la forma de la llengua. Així. Un cop tenim les formes dibuixades, pintem l'interior de color negre, concretament la zona del nas i els morros. Ara canviem de color i amb el llapis vermell pintem la llengua. Ho veieu? Per acabar, dibuixeu una línia negra al mig de la llengua. Fàcil, oi? Mireu que bé ens ha quedat! Ara ja sabeu com pintar-vos d'allò que més us agradi. Hem marcat una zona enmig de la cara amb el llapis blanc. Hem pintat aquesta zona de blanc amb l'ajuda de l'esponja. Després, hem pintat la resta de la cara amb el color groc i vermell per donar-li un color canyella. Amb el llapis blanc, hem fet unes taquetes al mig de la cara i amb el color negre hem dibuixat la forma del nas, els morros i la llengua. Després, hem pintat el nas i els morros de color negre i la llengua l'hem pintada de vermell. Fàcil i divertit!